La plaça de l'Església es va convertir un any més en l'epicentre de la Diada de Sant Jordi. Com és tradicional, la plaça es va omplir de parades de llibres i roses. Es van desenvolupar diverses activitats com sardanes, el concert de les corals de la ciutat, una narració de comptes o el lliurament dels premis del concurs jove de relat breu. Doncs una jornada amb molta participació de la gent, tant a nivell d'estants com a gent que ha passejat, gent que ha comprat o llibres o roses. Per tant, una diada que jo crec que hem de valorar molt positivament. El dia ens ha acompanyat, s'ha aguantat, ha aguantat el temps fins ara, i només cal donar una ullada en aquests moments per veure que la plaça, a l'hora que és, està absolutament plena. Del que estem més contents també és de l'interès que hi ha hagut per la informació sobre la construcció de la nova biblioteca. L'estand de la biblioteca, que ha estat ple d'activitat, un dels punts que ha tingut més afluència ha sigut la visita cap a la nova maqueta i cap als plànols de la nova instal·lació, que està generant una gran expectativa i que tothom hi té posades doncs, molta confiança amb aquest nou equipament que ben segur que canviarà el panorama cultural de la ciutat. La Festa de la Cultura va gaudir d'un nou èxit de participació i d'assistència per part de la ciutadania, que va voler acostar-se a la plaça de l'Església. Els diferents expositors i expositores que van participar de la jornada es mostraven satisfets del transcurs de la diada, encara que amb impressions diferents. Muy positiva, yo la clasificaría de muy positiva, de verdad que sí, y esto esperamos repetirlo en años próximos. Hemos comprado 800 rosas, las estamos vendiendo todas. Libros son donados y no cobramos nada, la gente deja la voluntad. Y muy bien, muy bien. Con el año pasado, mejor este año, ha sido mejor este año, pero bueno, tampoco es para echar. Pero bien. Nosotros seguimos teniendo la rosa de calidad de siempre y al precio de siempre y hemos vendido más este año. Pues muy bien, nosotros es el segundo año que estamos aquí y la verdad es que creo que hemos trabajado más que el año pasado. Muy contentos, no ha hecho demasiado calor, no ha llovido, estamos contentísimos. A més, entorn al 23 d'abril, Castelldefels va viure durant tota la setmana una sèrie de xerrades literàries i presentacions de llibres que van tenir com a principal escenari la Biblioteca Fernández Jurado. L'esquena quan arriben, que dalven els llargs trens, els que han d'escriure i no en saben gens.